els laterals per dins, que és el plic del llibre, que és quan ell diu no podem jugar amb els laterals per fora, i agafa Rafinha i agafa Àlava i els fica al costat del mig centre. A Dortmund, el partit de Lliga, que guanya 0-3, hi ha un moment que diu Götze i Thiago dintre i aquí hem de fer mal. Els fa escalfar en un passadís per dins, perquè clar, Mario Götze no pot escalfar al costat de la Sud Curve perquè l'odien i no pot escalfar allà, els fa escalfar dins d'un passadís tancat, no? I de cop i volta es veu un paio que ja surt, aixequen el número i surt el Götze al camp, no? I al cap de 3 minuts surt el Thiago i guanyen 0-3. Contra el Manchester United, la partida de tornada, quarts de final de Champions, que ell diu 2-3-3-2 i el dia abans em diu no he jugat mai així, amb els laterals per dins i amb els dos extrems, Robben i Ribéry, havent de fer de carrilers. Les dues derrotes importants a la temporada, la Supercopa Alemanya i el partit contra el Madrid de Champions. I les dues vegades pel mateix motiu. Les dues vegades fica Thomas Müller al mig camp i les dues vegades l'efecte que es produeix és el mateix. El Müller se'n va a l'atac i es queden dos paios al mig del camp. La tercera errada, la més gruixuda, diguem-ne, és que hi ha un ambient a Munic de som alemanys i hem de sortir a l'atac. És una qüestió emocional. I el Madrid, al final, tot el porta a dir vinga, va, a l'atac des del primer minut. I li surt malament.